Bona nit. Tret de sortida, el gran recapte. Entre avui i demà, la campanya vol aconseguir 3.000 tones d'aliments, uns productes que estaran destinats a les famílies més necessitades d'arreu de Catalunya. A Terrassa s'han habilitat més de 30 punts de recollida. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Les tarifes dels autobusos es congelaran el 2014. Així s'ha decidit al ple municipal celebrat aquest dijous. També s'ha aprovat les tarifes del taxi, que l'any vinent s'incrementaran una mitjana de l'1,5%. Aquest divendres, el Vapor Universitari ha acollit la jornada per a professionals sobre micromasclismes quotidians en l'àmbit de la parella. L'ha organitzat la Regidoria de Polítiques de Gènere. L'escriptor terrassenc Antoni López Massó ha guanyat el Premi Literari Carlemany organitzat pel govern andorrà. És conegut per haver treballat gairebé mig segle a la històrica drogueria Armengol de la Rambla d'Ègara. Carla Campos penja la medalla de bronze als 100 metres papallona en el Campionat d'Espanya Absolut d'Hivern que s'està celebrant a Castelló. Bones notícies, doncs, per la natació garenca en un divendres on parlarem també de futbol. El Terrassa busca diumenge guanyar el Gavà a domicili per consolidar-se en la zona de play-off. Miqui Carrillo recupera els defenses Mario Vittorio i Pere Sagarra. També veurem les primeres imatges de Miquel Olmo al capdavant de la primera plantilla del Centre d'Esports Sabadell, que necessita urgentment els 3 punts diumenge davant el Mirandés. El voleibol també serà protagonista, ja que es vol revitalitzar aquest esport a la ciutat amb el naixement del Club Voleibol Terrassa 2013. Avui ha començat el Gran Recapte, una campanya de recollida d'aliments per a les famílies més necessitades que es du a terme a tot Catalunya. Fins demà dissabte, els ciutadans que ho vulguin podran fer les seves aportacions als diferents punts repartits per tota la ciutat. Aquest divendres ha començat el Gran Recapte d'aliments que arriba a la 5a edició. Una trentena de supermercats recullen entre avui i demà aliments per a les famílies i col·lectius més necessitats. Es demana bàsicament llet per a nadons, tonyina, sardines, oli, tomàquet natural triturat, cacau soluble, arròs, pasta i galetes. Entre 600 i 700 voluntaris i membres d'entitats participants del recapte, com Creu Roja, Acau i Gent Solidària, han col·laborat en l'organització i logística dels dos dies coordinats pel Rebost. En les anteriors edicions, tot el que es recaptava als municipis s'enviava a un magatzem centralitzat a Barcelona i després es repartia segons les necessitats. No hi ha, doncs, dades de les quantitats recollides ni distribuïdes a Terrassa. A partir d'ara, el que recull cada municipi es queda al municipi, el que dona un aire de més proximitat a la campanya. En el cas de Terrassa, el centre d'operacions s'ha establert al recinte firal. Gran Recapte és una campanya molt d'impacte a nivell també mediàtic, per tant la gent ja ho sap, però sí que és veritat que estem en punts de supermercat, per tant la gent ja ve a fer la compra i és la gent habitual que ve a comprar, que s'ho troba, i també per les dates en què es fa, doncs està com més conscienciada i fa la compra també per nosaltres. Nosaltres els facilitem una bossa i ells en aquella bossa t'acostumen a posar 4 o 5 productes cadascú, dels que una mica li hem orientat, i al sortir els deixen aquí al carro. Segons Creu Roja, a mitja tarda d'aquest divendres s'hauria recaptat menys quantitat que l'any passat i confien que al final de la jornada haurà remuntat. Passat aquest cap de setmana es poden continuar lliurant aliments al Rebost. Més coses. Les tarifes d'autobús a Terrassa quedaran congelades durant el 2014. Així s'ha decidit al ple municipal ordinari del mes de novembre celebrat aquest dijous. També s'ha aprovat la posada en marxa de la nova T-Blanca, unes mesures que han tingut l'únic recolzament del PSC. El PSC s'ha quedat sol en la seva defensa de congelació de les tarifes de l'autobús per al proper 2014 i la posada en marxa de la nova T-Blanca. Tant el seu soci de govern, Iniciativa per Catalunya, com els dos partits de l'oposició, Convergència i Unió i el Partit Popular, s'han abstingut en la votació. Consideren principalment que la mesura és poc equitativa i no contempla cap abonament per al cada vegada més nombrós col·lectiu d'aturats. La proposta socialista, que s'ha aprovat únicament amb els 11 vots dels seus regidors, manté el preu del bitllet senzill a 1,45 euros i de la T25 a 18 euros. El motiu és que les tarifes només han estat vigents 6 mesos perquè van entrar en vigor el mes de juny. Pel que fa a la T-Blanca, que integrarà el 2014 la T-Social, la T-Social reduïda i el carnet Bus 65, gratuït fins ara per a totes les persones majors de 65 anys, s'ha substituït per una tarifació que varia entre els 5 i els 20 euros anuals en funció del nivell de renda, sempre que no sigui superior a 13.000 euros anuals. I aquest ha estat el principal motiu de desacord amb la resta de grups del consistori. Podríem estar d'acord, per exemple, en congelar el preu del bitllet senzill, ja que l'any passat, per temes d'arrodoniment, doncs es va fer
un increment percentual inconsiderable. Però no entenem perquè no s'ha considerat fer un petit increment als altres títols que s'hagués pogut dedicar a facilitar l'accés al transport col·lectiu d'aturats i aturades sense o amb pocs ingressos. És coneguda la nostra posició crítica a la T65, mostrada des de sempre, i també a la T blanca, ja que entenem que aquesta última era millorable i que falta una tarifa en la que s'apliqui la gratuïtat per a persones en situació de desempleo, tal com també ha comentat la senyora Herrero, i asimismo les solicito que hagan ustedes memoria en relació a esta intervenció en el pleno al que hacía referencia la senyora Herrero del mes de febrero, cuando se planteó esta modalidad y les expusimos nuestra argumentación a este respecto. Ens sembla que l'equip de govern, o en aquest cas hauríem de parlar del grup socialista, o en aquest cas hauríem de parlar de la tinença d'alcaldia que encapçala la senyora Labòria, han quedat sols i a mig camí d'una reforma del sistema tarifari que sigui realment just i realment equitatiu. Nosaltres ja saben que la nostra opció era mantenir la T65 malgrat, diguem-ne, les dificultats que hi pogués haver. Des del Partit Socialista han criticat contradiccions en l'argumentació de la resta de grups i han defensat l'equitat de la T-Blanca. Han afegit que existeixen abonaments integrats de transport de l'ATM per atendre els col·lectius més vulnerables i també que Serveis Socials assumeix el cost de la mobilitat obligada dels casos més extrems. Per tant, entenem que els col·lectius més vulnerables, evidentment aturats, estan protegits amb les targetes de l'ATM, cares o no cares, però recordem que les tarifes cobreixen només un 50% del cost real del transport, i els col·lectius més vulnerables estan protegits des de l'Ajuntament. En aquests moments, des de Serveis Socials, s'estan ajudant a moltíssimes famílies, se'ls està abonant les targetes, la T25 és una targeta que surt a menys de la meitat de preu del bitllet senzill, per tant s'està donant cobertura en aquests col·lectius vulnerables. Els grups que s'han abstingut en la votació han demanat al PSC que en propers exercicis s'estudiï un model més social de tarifació del transport públic a la ciutat. D'altra banda, el ple també ha aprovat els preus del taxi per l'any que ve, acordats amb el sector i que tindran una pujada mitjana d'1,5%. Doncs la polèmica que entorna la revista Visquem Terrassa també ha arribat al ple municipal. L'oposició ha reclamat més control i menys pressupost per a aquesta publicació. I com a resposta, l'equip de govern ha anunciat la creació d'un Consell Municipal de Comunicació. Terrassa crearà un Consell Municipal de Comunicació que garanteixi la neutralitat, pluralitat, objectivitat i transparència dels mitjans de comunicació municipals. Aquesta és la proposta aprovada amb els vots de l'equip de govern en resposta a dues mocions presentades per Convergència, Unió i el Partit Popular sobre la neutralitat de la revista municipal Visquem Terrassa. Amb aquesta esmena, PSC i Iniciativa rebutgen les demandes de l'oposició. El PP reclamava més control i rebaixar el pressupost de la publicació en un 70%, mentre que Convergència reclamava deixar d'editar el butlletí municipal. En aprovar-se l'esmena i, per tant, la proposta de l'equip de govern, Convergència i Partit Popular han retirat les seves mocions, la qual cosa ha evitat el debat, però no els retrets. El que intenta traslladar aquesta esmena és el paper que tenen els mitjans de comunicació públics locals, que són un servei públic, que són un servei públic i que tenen un paper molt important justament com a element cohesionador del municipi. No acceptarem aquesta esmena, mantenim la nostra proposta, destinem aquests diners que ens estalviarem a polítiques socials i ja tenim d'altres mitjans de comunicació públic per donar lloc a que les entitats es puguin expressar. Tenim la Ràdio Municipal de Terrassa, tenim Canal Terrassa, per tant, aquests mecanismes hi seran. I per explicar què fa l'Ajuntament, l'agenda ciutadana. Per tant, estan desnaturalitzant allò que des de l'oposició hem proposat plantejar en aquest ple per debatre. La nostra proposta de resolució, que l'equip de govern no té valor polític de votar, respon a dues situacions, a dos fets principalment. Un, que entenem, des del nostre grup, que és insostenible i injustificable el cost econòmic del Visquem Terrassa com a revista merament d'informació municipal, que és la seva funció. Entenem que és necessari garantir que la publicació municipal del Visquem estigui al servei dels ciutadans de Terrassa i no al servei de l'equip de govern. Realment els que han evitat el debat avui han sigut vostès retirant aquesta resolució i precisament parlant de pluralisme i transparència, que és precisament el que garantia aquest òrgan. Per tant, els que avui no han volgut parlar de pluralitat i transparència, d'un òrgan que en definitiva el que fa és que no hi hagi cap ombra de dubte
amb totes les acusacions que vostè ha fet, han sigut vostès els que han evitat aquest debat. Per tant, sap greu que hagi sigut així en el dia d'avui. L'oposició qualifica de partidista la informació apareguda el mes de novembre en el Visquem sobre les ordenances fiscals. I d'altra banda, el Partit Popular ha demanat regular l'ús de la sala de plens municipal, sobretot arran de la protesta dels treballadors municipals tancant-se en aquest espai ara fa unes setmanes, una proposta que finalment ha estat rebutjada. El ple ha rebutjat la proposta del Partit Popular d'elaborar un reglament per a l'ús de la sala de plens. Arran de la protesta el passat 14 de novembre per part de treballadors municipals i delegats sindicals en contra de la llei de règim local que treu competències als ajuntaments, el Partit Popular demana una normativa d'ús i reclama a l'equip de govern si va vulnerar alguna normativa permetent-ho. Si se trata de una excepcionalidad, ¿en qué se están basando ustedes para establecer esa excepcionalidad? Es decir, la crítica, señor Vega, es contra la actuación del equipo de gobierno, no contra la actuación de los manifestantes, que están en su legítimo derecho de solicitar lo que ellos consideren que es legítimo que puedan solicitar. Alguna cosa més profunda que simplement fer un reglament o un canvi de normes. Jo crec que parlem d'un concepte de democràcia. Per vostès sembla que això és únicament un espai de resultat d'eleccions de majories i de minories. I jo crec que el concepte és diferent. La democràcia requereix també, des del meu punt de vista, també conjugar drets i deures i, sobretot, també escoltar. És que al final s'estan convertint en algo totalment insaciable, o sigui, d'anar caminant enrere i d'anar perdent drets sindicals, drets socials, etcètera, etcètera. Que hagués estat correcte, preferible, adequat, se m'acudeixen aquestes tres paraules, parlar-ho amb junta de portaveus o sobretot doncs, amb l'equip de govern. Perquè sap què passa? Que ara li hem sentit a dir que nosaltres haguéssim pogut venir, potser ens en vam assabentar per la premsa quan ja havia passat. D'altra banda, l'Ajuntament no reclamarà el retorn de les competències de la Junta de Govern local al ple, tal com proposava una moció de Convergència i Unió. El govern considera que la Junta ja garanteix la informació i transparència dels seus acords i considera la proposta de precipitada. Tot i això, no descarta debatre-ho en el marc d'una revisió del reglament orgànic municipal. Ja s'ha convertit en una de les atraccions del Nadal a la nostra ciutat. Es tracta del conegut com a Carrilet del Centre. Aquesta mateixa tarda, el vehicle ha fet el seu primer recorregut d'aquestes festes. Un acte que ha comptat amb la presència de l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart. Fins al 20 de desembre es faran viatges cada dia amb sortida i arribada al Raval de Montserrat. El servei matinal serà gratuït per a les escoles i associacions i a les tardes caldrà pagar 1 euro per persona. Amb aquesta iniciativa, Terrassa Centre vol dinamitzar el sector comercial durant les festes de Nadal. I els expliquem ara que Terrassa ha acollit avui una sessió sobre micromasclisme. Es tracta d'aquelles petites actituds quotidianes dels homes que els fan sentir-se superiors a les dones. Uns gestos que s'han d'intentar combatre i eliminar. S'entén per micromasclisme els gestos i petits comportaments de l'home que el fan sentir superior a la dona i que aquesta es senti inferior a l'home. És un concepte que sempre deu haver existit, però que no fa gaire anys que es detecta i s'intenta combatre. Alumnes de primer de batxillerat han fet una diagnosi sobre el micromasclisme a la ciutat que pot servir per a la detecció de problemes de relacions de parella i de violència de gènere. L'estudi s'ha presentat aquest divendres al Vapor Universitari durant la jornada per professionals sobre el micromasclisme quotidià en l'àmbit de la parella. L'ha organitzat la Regidoria de Polítiques de Gènere. Com a plat principal de la jornada, la conferència del psiquiatre Luis Bonino, coordinador del Centro de Estudios de Condición Masculina de Madrid. Ha parlat de la detecció, prevenció i actuació davant els casos de micromasclisme. En lo doméstico, el escaqueo, cuando las mujeres pueden darse cuenta, por supuesto, pueden resistirse mejor. Cuando no se enteran, que es lo que suele pasar, cuando las mujeres sienten que algo anda mal, pero no pueden detectar qué, cuando los hombres mienten, cuando los hombres negamos lo evidente, por ejemplo, cuando los hombres nos callamos para no mostrar lo que tenemos dentro de la cabeza y la mujer no lo entiende, eso es complicado porque confunde, recorta posibilidades, hace que anulen la lucidez o la capacidad de contractuar. A banda de la conferència de Luis Bonino, s'han presentat dues ponències, una sobre la prevenció de la violència de gènere en persones adolescents i l'altra sobre la reproducció del micromasclisme a la xarxa social.
Finalment, una taula rodona sobre la situació a batxillerat i diversos tallers pràctics. I reunió dels socis i sòcies del Banc del Temps a Terrassa. A l'acte hi ha assistit també la regidora de Participació Ciutadana, Lluïsa Melgares, unes trobades que es fan cada dos mesos. L'objectiu principal és que els usuaris d'aquest servei es coneguin entre si i també fomentar els intercanvis. El Banc del Temps és una xarxa mútua on donar i rebre serveis des de la igualtat. Els usuaris poden intercanviar part del seu temps i coneixements amb d'altres persones. En l'actualitat, a Terrassa té 150 socis. Més coses. Rafael Aróztegui ha estat un dels premiats amb el Guardó Terrassenc de l'any 2013. El premi s'entregarà aquest proper diumenge. Tot un reconeixement a tota una vida dedicada a la fotografia. Nascut el 1945, Rafael Aróztegui ha dedicat tota una vida a la fotografia. Als 18 anys va començar a treballar a l'estudi dels germans Bros. 49 anys després es va jubilar el passat 31 de desembre, però encara passa moltes hores buscant imatges antigues de la ciutat i comparant-les amb instantànies actuals. Va col·laborar amb el Manel Tovella i va arribar a ser un dels artífexs de l'arxiu i del patronat de la Fundació de l'Arxiu Tovella. I ell va ser el que em va fer estimar la Terrassa Antiga, que és el que en aquests moments em preocupa més, no em preocupa, m'omple més l'espai. També ha estat president de l'EPIC, soci d'Amics de les Arts, membre de la Llanterna i tresorer en la Junta d'Òmnium Cultural, entre moltes altres coses. Assegura que el reconeixement com a terrassenc de l'any és fruit d'un compendi de casualitats i el resultat d'haver col·laborat amb totes aquestes entitats. O per què? Doncs per fer coses que m'agraden fer i ben fetes. És un amant de la fotografia antiga i demanar a totes les persones que en tinguin que les conservin o que les donin als diferents arxius de la ciutat, com va fer ell mateix amb la seva col·lecció personal de més de 20.000 negatius. Em destrossa el cor quan sento gent que diu que ah, no, les fotos de l'avi, les vam llançar totes les fotos de l'avi. No llanceu fotos, ni de l'avi, ni de l'àvia, ni del besavi, ni de la besàvia. On està el teu avi? Home, un banc, uns bancs que hi havia allà a la Rambla. Ja està. Si el teu avi no interessa, però interessen aquells bancs que eren de pedra, que hi havia a la Rambla i que ara no hi són. El guardó li serà concedit juntament amb els altres tres terrassencs seleccionats el proper 1 de desembre. Temps ara, com cada dia, per la informació esportiva i per fer un repàs al que ens depara l'agenda esportiva del cap de setmana, com sempre acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que amb bones notícies, perquè sempre és una bona notícia que es creï un nou club relacionat amb el món de l'esport aquí a la nostra ciutat, i en futbol, perquè hi ha les prèvies del Terrassa, i també tenim Miquel Olmo, un conegut d'aquesta casa, doncs escolta'm, com a primer entrenador del Sabadell. Sí, i amb una papereta prou difícil la que tindrà aquest diumenge, però bé, a qui no li agrada entrenar un equip a la segona divisió? Jo crec que és molt important, però comencem parlant d'aquest Terrassa, que també té una cita important, la d'aquest diumenge. Al Terrassa hi podrien fer-ho extensiu el mateix Miqui Carrillo visitar un camp maleït, la Bòbila de Gavà. En els últims tres desplaçaments aquesta temporada, el conjunt negarenc no ha aconseguit la victòria, però diumenge vol canviar aquesta dinàmica per consolidar-se en la zona de play-off. El Terrassa Futbol Club vol retrobar-se amb la victòria fora de casa per fer-se fort en la zona de play-off. En els tres últims desplaçaments, el balanç és de dues derrotes i un empat, és a dir, un punt de nou possibles. Aquest diumenge toca visitar el municipal la Bòbila de Gavà per enfrontar-se a un equip en hores baixes, ja que ocupa una de les tres places de descens. En l'entrenament d'aquest dijous s'ha vist un equip molt motivat i esperançat en buscar els tres punts abans de l'aturada de la propera setmana. Això sí, el Terrassa i sobretot Miqui Carrillo hauran de canviar la dinàmica dels últims anys a Gavà. El tècnic mai ha guanyat en aquest escenari. El camp del Gavà sempre ha sigut un camp per mi negatiu, no? Però bueno, un any s'ha de canviar la ratxa, no? I bueno, sí, el que tu dius tu, no? Penso que vam començar fora de casa la Lliga molt bé, a casa pitjor, ara que estem millor a casa, doncs seria important, no? Enllaçar aquesta victòria, no? Penso que per estar a dalt i per fer un tiró a la classificació has d'enllaçar casa, fora i casa, victòries, i bueno, sabem que és un camp complicat, que és per natural, un equip jove que juga bé a futbol i també està baix i és complicat, però bueno, estem esperançats de fer un bon partit i guanyar el camp de la Bòbila.
Per aquest partit, Carrillo recupera dues peces bàsiques a l'eix de la defensa, Mario Vittorio i Pere Sagarra, després de perdre's l'últim partit per sanció. Qui sí haurà de complir un partit és Àlex Alba, expulsat davant el Sant Boià. El defensa no és l'única baixa. Continuen recuperant-se de les seves lesions Marc Vilajosana, Isaac Maldonado i Pedro García. La cinquena absència serà la del jove migcampista Josep Casasayas, que pateix una fissura en el cinquè metatarsià del peu dret i estarà uns 10 dies de baixa. Batanero s'ha entrenat ja amb el grup i estarà disponible per a Carrillo, però Jaime es dubta fins a última hora, ja que té un fort cop al peu de l'últim partit. Víctor Caballero León serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia. Per la seva banda, el Sant Cristòfol visita diumenge el Canyelles, un enfrontament directe, ja que els dos equips ocupen els dos últims llocs de la taula, la primera catalana. Per cert, els parroquials han fet oficial el fitxatge del defensa Àlex Gómez, de 20 anys, procedent de la penya San Pedro. Qui també necessita urgentment la victòria és el centre d'Esport Sabadell. Miquel Olmo ha dirigit aquest matí l'entrenament com a tècnic de l'equip arlequinat, després que ahir es conegués la destitució de Javi Salamero. Diumenge farà el seu debut a la nova Creu Alta davant el Mirandés. Tot i que el Consell d'Administració del Sabadell ha avançat que Olmo ocupa un lloc d'interinatge fins a trobar un nou entrenador, el tècnic agarenc en roda de premsa deixa oberta qualsevol possibilitat quan ha comparat la seva situació amb la que va viure Roberto Di Matteo al Chelsea. Escoltin. Per mi no hi ha un després. Ara mateix sóc el responsable de la primera plantilla. Ara mateix tinc que prendre decisions i les haig de prendre com màxim responsable com a primer entrenador. L'únic que em correspon és prendre decisions perquè el diumenge el Centre d'Esports Sabadell guanyi. I l'aparador que s'obri a partir de diumenge ja me'l plantejaré, ha arribat el moment. Fa dues temporades un entrenador que també patia per una situació aparentment transitòria va guanyar la Champions. Aquesta és la meva Champions particular, la meva i la dels meus jugadors. Molta sort pel Miquel Olmo per aquest diumenge. Més coses. La temporada vinent, l'oferta esportiva federada a la nostra ciutat s'amplia amb el voleibol, un esport que va ser tot un referent als anys 90. I és que neix el Club Voleibol Terrassa 2013, de la mà d'un grup de jugadors i educadors practicants d'aquest esport que volen revitalitzar de nou aquesta disciplina esportiva. El voleibol federat torna a Terrassa. Aquest esport, que va viure el seu moment de màxim esplendor als anys 90, es va acabar amb la desaparició primer del Club Voli Terrassa i ja a principis del segle XXI de la secció que va crear l'èpic Casino del Comerç. En l'actualitat només es podia veure als jocs esportius escolars. Però ara un grup d'educadors i practicants d'aquesta disciplina esportiva, encapçalat per l'agrenc Xavi Dobon, ha posat en marxa el Club Voleibol Terrassa 2013. Ens vam donar compte que la participació en escoles estava baixant molt, sobretot a nivell femení, que hi havia una fuga de jugadores a altres entitats de la comarca. Quan a Terrassa, amb la població que tenim i l'activitat en voleibol històrica que hi ha hagut, doncs era una llàstima que marxessin. I bueno, un grup de persones vinculades al vòlei i a l'educació d'aquesta ciutat, mestres, vam decidir crear una entitat on poguéssim aglomerar aquestes noies que no tenien cap altra sortida que marxar fora de la ciutat a practicar l'esport. No tenim cap pretensió de fer-nos un gran club ni d'avui per demà, vull dir, fa 20 anys que no hi ha vòlei professional dintre d'aquesta ciutat, no hi ha pressa. Tenim un o dos anys per anar creixent mica en mica. El club compta en poques setmanes amb 20 jugadores. De moment s'entrenen al gimnàs del Col·legi Pere Viver amb l'objectiu de trobar un altre emplaçament per poder ampliar horaris d'entrenament i augmentar el nombre d'equips. En breu, l'entitat signarà un conveni amb el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa per promocionar aquest esport dins l'escola. Promocionar aquest esport a la primària, que és realment on ens fa falta promocionar-ho, perquè està desapareixent, i que d'aquesta manera, sense haver d'entrar a prendre jugadors a les escoles, sinó que crear l'escola dintre de l'escola i, d'una banda, donar sortida a aquestes jugadores que al final de la seva vida esportiva escolar puguin tenir una entitat de referència i que, de la mateixa manera, des de la primària es pugui anar nutrint de jugadors i jugadores que puguin anar arribant a categories superiors dintre de l'escolar, dintre dels instituts, i que a la llarga puguin saltar a nivell federat. L'objectiu és començar a competir la temporada 2014-2015 amb dos equips en l'última categoria, la quarta catalana. El que està clar, però, és que aquest projecte està engrescant molta gent, des de preparadors físics externs fins a comercials, que estan buscant vies de finançament per al club.
I acabem parlant de natació perquè Carla Campo ha pujat al podi en la primera jornada del Campionat d'Espanya Absolut d'hivern que ha començat avui a Castelló. La nadadora del Club Natació Terrassa s'ha penjat la medalla de bronze en els 100 metres papallona amb un temps d'un minut i 41 centèsimes. No està malament, Carla Campo sempre és garantia de medalla quan participa en un campionat. Llàstima que no tinguem l'Albert Puig, que ja vam comentar que estava lesionat. Queden dues jornades més, dissabte i diumenge, a veure si hi ha més medalles per la delegació de Garenca. Segur que hi ha més bones notícies, Joan. A veure. Moltíssimes gràcies i a partir de dilluns tots els resultats del cap de setmana aquí a Canal Terrassa Vallès. Així ho farem. Que vagi bé, bon cap de setmana. Igualment. Adéu. Aixa Miró ha presentat el seu últim llibre a Terrassa. Es tracta de l'obra Rangolis de Saviesa, un recull de dibuixos tradicionals de la Índia, una disciplina que les dones utilitzen com a forma de meditació. El casal de Sant Pere acull aquest divendres a la tarda la presentació a Terrassa del nou llibre de l'escriptora Aixa Miró, Rangolis de Saviesa. Es tracta d'un llibre de rangolis, una variant dels dibuixos mandales, de traç més simple i directe. I el que va molt bé aquest llibre és perquè s'ha comprovat, no?, que els rangolis, igual que els mandales, són uns dibuixos que a l'hora que tu els pintes s'estableix en un estat de silenci i amb música, s'aconsegueix aquesta relació entre l'ànima i el cosmos, no?, amb tot el cosmos. I per tant s'aconsegueix aquesta mena de relaxació i llavors el que quan tu pintes, els rangolis el que estàs pintant és la teva ànima, que llavors és l'expressió més pura i més nítida d'un mateix, no? La il·lustradora del llibre, Vaishali Dasgupta, ha participat de l'acte de presentació que ha dirigit l'artista polièdric Doctor Flor. També hi ha participat l'art terapeuta Carme Latré. Rangolis de Saviesa és un recull de dibuixos per pintar i inclou el conte L'art de la Saviesa. Els dibuixos rangolis és un costum de la Índia que pinten les dones com a element decoratiu i com a teràpia per reduir l'energia negativa, una forma de meditar i connectar-se amb l'ànima. Aixa Miró és una reconeguda escriptora amb títols tan coneguts com La filla del Ganges, Les dues cares de la lluna o Rastre de Sàndal, entre d'altres. Doncs no deixem la literatura i els expliquem que el terrassenc Antoni López Massó ha guanyat el Premi Literari Carlemany i ho ha fet amb el seu primer llibre. Amb 70 anys, López Massó s'ha decidit a treure a la llum la novel·la L'home dels ulls grisos. Un escriptor terrassenc, novell, de 70 anys, ha estat el guanyador del prestigiós Premi Literari Carlemany organitzat pel govern d'Andorrà. És l'Antoni López Massó, conegut durant molts anys a la ciutat per haver treballat gairebé mig segle a la històrica drogueria Armengol de la Rambla d'Ègara. Tota la vida ha estat un gran aficionat a la novel·la històrica i no ha estat fins a la jubilació que no ha descobert el plaer d'escriure. Sent voluntari d'Oncolliga, va conèixer històries extraordinàries de persones que estaven en l'últim tram de la seva vida. Una d'elles la va voler plasmar en forma de novel·la. Com ho lligo jo, tot això? I vaig bé, esclar, llavors em va sortir la part de novel·lista que jo tenia amagada, i llavors vas lligant totes aquestes coses amb fets i amb coses que tinguin coherència. Però vull dir, amb uns punts reals de sortida, sí. La història resultant és L'home dels ulls grisos, una història que ha estat 4 anys en un calaix. Exacte, jo el tenia allà al calaix, i aquest any, que vaig fer 70 anys, al final els meus fills, sobretot la meva filla, va dir, aviam, tu què esperes, tenir tot el llibre tota la vida al calaix o què? O no el presentaràs mai al lloc? Perquè si no el presentes tu, el presento jo, l'agafo i el porto allà on sigui. I dic, bueno, doncs vinga, aquest any que fem els 70 anys, perquè si no potser ja no hi serem a temps, vinga, el vaig a presentar a un concurs. El llibre explica la vida d'un nen deportat de la Guerra Civil Espanyola que acaba fent-se espia soviètic i més tard agent de la CIA. Preguntat sobre què hi ha de realitat i què de ficció, López Massó prefereix mantenir l'interrogant. Dir-te quan hi ha d'una cosa o de l'altra, doncs no ho sé, però vull dir que hi ha punts que són molt reals i punts que no ho són, que molta gent, i sobretot aquests dies del jovent, que ho ha llegit a Andorra el jurat, que m'han preguntat, però escolti, però això és veritat o no és veritat? Perquè queden tan frapats, dic, deixeu una miqueta d'intriga i que el novel·lista també gaudeixi una mica quan us veig patir, que no ho sabeu. L'home dels ulls grisos serà publicat el mes de març per Edicions Proa. López Massó anima tots aquells escriptors, tinguin l'edat que tinguin, a intentar que els seus treballs vegin la llum. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.